Stanley, t'has de llevar, nano, que haig d'anar a treballar. Oh, collons! Si el 82% dels seus clients són homes, no podran ser mai el número 1. Les dones no compren condons. La seva, no. Per la vicepresidenta més jove i sexy de la història de la publicitat. La Marley sempre ha portat la seva vida al límit. Collons! Ostres, em sones d'alguna cosa. Ens hem ficat al llit? No. Però quan alguna cosa canvia, Estàs segur? Sí, del plat. Tinc càncer. ella no. En fi, qui vol postres? T'estic fent un bistec ben melós i gros. Mare, que fa 12 anys que sóc vegetariana. Bla, bla. Em treu de polleguera. És que és ta mare, és la seva obligació. Coneixem un assaig clínic que està tenint força èxit. I hi ha gent que s'hagi curat amb això. Sí. Ara demostrarà als seus familiars i amics Què és el que et fa por? Em fa por que aquesta nit s'acabi i no em facis un petó. que hi ha més d'una manera de marxar. Ets la Marley? Sí. Som per tu. Gràcies. T'aviso que les clientes em diuen trosset de cel. Vols saber per què? Sí. T'estimo.